Amb Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat, criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. El cap de llista de Junts per Catalunya al Congrés, Josep Maria Cruzet, ha assegurat que al Delta de l'Ebre li fa falta cirurgia major per fer front als problemes existents. L'exalcalde de Riudoms, que també ha presidit el port de Tarragona, considera que aspectes com el cabal del riu s'han de decidir des del seu tram final. Al Delta de l'Ebre ja no n'hi ha prou amb el metge a capçalera. Fa falta cirurgia major. I des del punt de vista de l'administració, la cirurgia major és que se li assignin recursos quantiosos, com es fa en altres llocs i sense problema, se li assignin recursos quantiosos per poder resoldre realment el problema del Delta de l'Ebre. O que hi hagi també decisió política de que l'aixata del Delta de l'Ebre no ha de ser aigües amunt, sinó que ha de ser a capdavall. Cruzet defensa la unitat d'acció de l'independentisme a Madrid, però lamenta la falta d'acord amb altres partits a l'hora d'anar junts. La nostra concepció del repte que tenim al davant és que amb una unitat d'acció independentista podríem assolir de manera molt ràpida i molt més fàcil allò que ens hem proposat. I la veritat és que cada vegada que ho hem proposat ens hem trobat doncs, que Esquerra Republicana doncs, ha decidit que no vol aquesta unitat d'acció. El candidat també ha assegurat que Junts esperarà les propostes a l'hora de pactar futurs acords de govern. Nosaltres tenim molt clar quina és la nostra posició, que és que qui vulgui formar govern ens haurà de fer la proposta. Haurà de vindre fent l'oferta en els termes que Junts per Catalunya està explicant aquests dies que han de ser. Parlar d'autodeterminació, parlar del país i parlar d'infraestructures també, evidentment, i sempre pagant pel davant. El pagar a posteriori ja hem vist que això no serveix de res. Junts es considera el partit hereu de l'1 d'octubre en un projecte nou i totalment desvinculat de l'antiga Convergència.